Vale, ya. ¿Ya? Sí. Lavabos que no funcionen, goteres a diverses classes i al gimnàs, persianes trencades que obliguen a mantenir les llums enceses tot el dia o voladissos en mal estat. La presidenta de la PIMA de l'Institut Schark assegura que pot ser perillós pels alumnes. Todavía no ha llegado a afectar, pero es muy peligroso, porque en cualquier momento las clases que tienen agujeros no sabes lo que te puede caer de ahí arriba. ¿Sabes? Mi hija, por ejemplo, está aquí y está con miedo, porque en su clase mismo hay un agujero. Encara no ha passat res greu, però podria passar. Vaig anar al bany fa unes 2 setmanes i hi ha un gran forat i se'm va caure un trosset. No era molt gran, mitjà, i se'm va caure aquí al costat i em vaig assustar, la veritat. Així i tot, tècnics de l'IBISEC asseguren que no hi ha perill. Anem a veure, els tècnics de l'IBISEC han revisat les instal·lacions i no ens parlen d'un perill en el sentit igual que m'ho estàs comentant. Val? I també m'han requerit als IBISEC sobre aquest aspecte. No? També volen que es canviï el sistema de conducció d'aigües perquè és molt antic i això augmenta el risc de legionel·la. De moment, la baixa de l'arquitecte principal del projecte de reforma, entre d'altres motius, ha causat més retards en l'obra. Com a pronte, maig o juny d'enguany seria quan se licitara. Clar, això fa impossible que se pugui obrar durant l'estiu, que és quan no hi ha aquí alumnat. Si la reforma coincideix amb el curs escolar, es crearà una comissió de seguretat per compaginar de forma segura les classes amb les obres. De moment, els pares del centre estan recollint signatures per accelerar tot el procés.